de causes, bàsicament el que sabem és que hi ha hagut un incendi doncs, en el marc d'un altell, eh, en el marc en l'espai de... de de l'estació del nord, perquè allà hi havia doncs, diferents objectes que, que, bueno, que, que s'han cremat, però no tenim doncs, constància de que ja hi hagués ningú, perquè a més és un espai tancat i per tant bueno, analitzant totes aquestes qüestions, però no tenim constància de que cap persona doncs, estigui vinculada en aquells espais.